Hola a tots i totes, benvinguts a un nou vídeo. Avui començarem amb vídeos de dinàmica ja. I de fet començarem ja una miqueta forts. Considerem que coneixem ja les forces que treballarem durant aquest tema, que seran el pes, la normal, la força de fricció, la força elàstica i la tensió, bàsicament seran aquestes, i les forces aplicades, correctament, també. I ens enfrontarem amb un exercici amb un pla inclinat amb dos objectes i una politja. Començarem ja coneixent totes aquestes forces i com s'apliquen en un problema com aquest que us estic comentant. I sense més preàmbuls, anem a començar. Aquí tenim l'exercici que us proposo. Un exercici amb un pla inclinat on tenim dos objectes. L'objecte que anomenarem 1, en aquest objecte ja li poso el numeret 1, i l'objecte que anomenarem 2, que serà aquest d'aquí. Vale? I ja tenim els dos objectes nomenats. Els tenim en un pla inclinat, em donen aquest angle, no és el típic angle que jo donaria, així que us poso que l'angle complementari, que serà aquest d'aquí, vale? Aquest angle serà el complementari, que li direm alfa. Faré un pèl més petit, d'acord? Aquest serà alfa, perquè puguem dibuixar la resta de coses aquí, i bé, no hi ha cap problema. Ara ho he dibuixat aquí i ara tindré un problema, que és que mouré tots aquests números, però bueno, ja ho intentarem arreglar. Aquest serà el nostre angle alfa, això és un triangle rectangle, per tant aquest serà el seu complementari, és a dir, el nostre angle alfa, que és el que típicament ens donaran els exercicis, és 90 menys 60, és a dir, 30 graus, d'acord? Tenim que la massa de l'objecte 1 i la massa de l'objecte 2 pesen 20 quilos, això ja ens permet avançar i no tenir dubtes cap a on es mourà el sistema. Més endavant farem alguns en què això es complicarà una miqueta, d'acord? I, bueno, en el problema original no m'ho donava, però posarem força de fricció i amb un coeficient de fricció de 0,06, d'acord? De 0,06, és una fricció molt suaveta, però perquè hi hagi força de fricció, d'acord? Ens hem enfrontat amb això. Així que, què és el que li hem de fer? Deixarem l'exercici, el dibuix aquí, així no se'n mouran els numerets. Molt bé, ens preguntem l'acceleració amb la que es mourà el sistema i la tensió que ha de sostenir la corda. Vale? Aquestes són les dues preguntes que ens plantegem d'aquest problema. Molt bé, doncs anem a dibuixar les nostres forces. Aquí hem de dibuixar les nostres forces en el nostre exercici, totes les que existeixin, així que anem a ello. Amb el color verd, aquí, centrat en l'objecte i apuntant cap al centre de la Terra, tenim el pes de l'objecte 2. Vale? Aquesta és ràpida de dibuixar. I després aquí, en principi aquestes dues, a més, intentarem fer-les més o menys del mateix tamany, perquè com que tenen la mateixa massa, la gravetat és la mateixa, en principi P2 i P1 són la mateixa. Vale? Aquesta és P1. El que passa és que aquesta, en realitat, l'haurem de descomposar. I com que la descomposarem, sabem que aquest sistema ja podem assumir que aquest sistema, que després serà important, es mourà en aquesta direcció i sentit. Vale? Aquesta serà la direcció positiva del nostre moviment. Per què? Doncs perquè tota la P1 es tirarà cap a baix i en canvi de la P2, que ara és el que anem a fer, a descomposar-la, no actuarà tota ella, perquè aquesta ja està en una línia que ens interessa, que és seguint la línia de la corda, que és el que fa la politja, transforma aquesta situació corba en com si fos el mateix eix, d'acord? I llavors aquí ens pintarem la continuació d'aquest eix, que serà l'eix del moviment, i per nosaltres serà l'eix horitzontal, i llavors sabem que en aquest objecte, en l'objecte 2, tenim un segon eix, que serà aquest, que serà el que anirem eix I. Vale? Aquest serà el nostre eix I. D'acord? Què és el que li passa a aquesta
força pes. Doncs que la força pes no queda en aquests eixos que són els que ens interessaran, que un ens descriu la direcció del moviment i l'altre és absolutament perpendicular. Llavors aquesta P2 ens l'haurem de descomposar, i aquesta P2 amb una línia perpendicular més o menys tindrem que P2X serà aquesta d'aquí, vale? Aquesta l'anomenarem P2X, vale? I llavors una altra línia de punts que vagi fins aquí, i aquesta d'aquí serà P2I. Vale? Per tant, sabem que en el moviment, el que realment fa la força per estirar cap a caure, baixant per pla inclinat, en realitat serà P2X, i com podem veure, P2X és més petita que P2, i com que tenen la mateixa massa i us estic deduint que P2 i P1 seran iguals, doncs P2X serà més petita que P1 i per tant aquest sistema es mourà en aquesta direcció. Vale? Més forces que tenim. Aquí ens situarem, m'estava equivocant, la tensió. Sabem que la tensió sempre va, a les cordes, sempre va per duplicat, en un extrem, enganxada a un objecte, i a l'altre extrem, enganxada a l'altre objecte. I aquí tenim la tensió altre cop. Aquí tenim l'altra tensió. M'ha sortit una fletxeta molt xutxurria, però bueno, ja ho enteneu. D'acord? Què més tenim? No sé si es veurà gaire, la posarem en negre, si de cas. Sabem que això ni sortirà volant cap a dalt ni entrarà cap a dins del pla inclinat. Això fa que aquí, marcarem diverses vegades, aquí tindrem la normal. Vale? La normal la tenim aquí. I em reservo el color vermell, el que no es veu, em reservo el color vermell per la força de fricció. Com que hem decidit que aquest objecte, aquest sistema es mourà en aquesta direcció, aquest objecte no toca el pla inclinat, per tant no hi ha força de fricció, però aquest objecte sí que es llisca sobre el pla inclinat, per tant hi haurà força de fricció. I com que hem decidit, amb bon criteri, que aquesta és la que l'estira tot, tenim que la força de fricció la tindrem aquí. Aquí. I ara en vermell també es veu. I aquesta serà la força de fricció, vale? De l'objecte 2. M'ha quedat tot una miqueta aquí, tot junt, tot molt junt, però espero que veieu clarament què és cada una de les coses a mesura que les he anat posant. D'acord? Molt bé, coses que necessitarem. Tant P1 com P2, P1 és la que vaja, l'he liat, acabo de donar-me'n. Vaig a canviar això d'aquí, perquè aquest li havia dit 1, no sé per què no em borra. Ara, he borrat una miqueta de P sense voler, però ja està, ja ho he arreglat. Aquest li he dit objecte... Deixarem la fletxeta aquesta aquí, això ho he borrat sense voler. Aquest li havia dit objecte 1 i en canvi he posat 2 a tot arreu. Per no confondre-us, aquest és l'objecte 2 i aquest és l'objecte 1. Vale? Ho he tornat a posar. He renombrat perquè l'havia liat una miqueta. Espero que no us hagi liat. Bueno, i ara el que anàvem a dir. P1. P1 és aquesta d'aquí, finalment. Per tant, P1 és M1 per G. D'acord? P2. P2 tal qual, aquesta, la vertical, és M2 per G. Però quan estudiem el nostre sistema, la línia de moviment és aquesta. Per tant, no m'interessa la P2, sinó les seves descomposicions, P2X i P2Y. Aquí tenim un triangle, el vaig a pintar en verd, el vaig a tornar a pintar en verd, aquí dins, tenim un triangle que és vertical, P2. Llavors, aquí tindrem un catet, que serà P2I, i aquí tenim l'altre catet, que serà P2
X. Estic dibuixant aquest triangle rectangle. I aquest costat, que l'hem fet de línia de punts, és paral·lel a l'eix i per tant és com P2X, per això l'he posat, P2X. I ara en aquest triangle hem de situar el nostre angle alfa. Per perpendicularitat, d'acord? Mireu, els dos costats d'aquest angle són aquesta línia i aquesta línia. Molt bé, doncs la línia de P2, aquesta, la vertical, és perpendicular a la línia horitzontal. I la línia del pla inclinat és perpendicular a l'eix Y que hem pintat, que és on està P2X. Per tant, aquest angle d'aquí, és a dir, aquest d'aquí és alfa. D'acord? Aquest és alfa. D'aquesta manera, ara podem escriure que P2X, que és la que buscarem, és P2 per, fixeu-vos que és catet oposat a alfa, per tant, sinus d'alfa. I P2I serà P2 per cosinus d'alfa. I ja tenim P1 que necessitarem, P2X i P2I, que també les necessitarem, i què més necessitarem? No ens podem oblidar que la força de fricció es defineix com el coeficient de fricció multiplicat per la normal. D'acord? I és la força de fricció 2. I, bueno, però és l'única normal que la tenim aquí. D'acord? I aquesta normal, a què ha de ser igual? Abans ja us he donat una pista. En l'eix vertical, que és el que ara anem a estudiar, perdoneu, en negre, en l'eix vertical, en l'eix Y, aquest objecte ni surt volant cap a dalt ni penetra dins del pla inclinat. Per tant, la fórmula que hem d'aplicar és sumatori de forces en l'eix Y ha de ser 0. Vale? Primera llei de Newton és la que hem d'aplicar. A l'aplicar això, quina és la conclusió que arribem? Doncs que la força que es tira cap a dalt, en mòdul, ha de ser igual que la força que es tira cap a baix. D'acord? I arribem a la conclusió que, per tant, que la normal, que no té fórmula, ja ho sabeu, la sabem dibuixar, però no té fórmula, però a través d'aquesta equació és com la deduïm, la normal serà igual a P2I. A P2I. És a dir, la normal, P2I la tinc aquí, és P2 per cosinus i P2 és M2 per G, per tant és M2 per G per cosinus d'alfa. Vale? I ja tenim també preparada la normal. I això sempre ho fem utilitzant la primera llei de Newton aplicada en l'eix vertical. I ara ja anem a aplicar els nostres coneixements a l'eix horitzontal, a l'eix X. Vale? En l'eix X, què ens trobem? L'eix X nostre és aquesta línia i la politja, sense fricció i sense fregament i sense res, té l'habilitat de convertir aquesta línia que ara sembla que estigui en vertical, això en realitat és la mateixa línia. Aquesta corda es considera inextensible, vale? Perquè si no hi hauria d'haver força elàstica, no és el cas. D'acord? Molt bé, doncs ara ja anem a plantejar-nos com ha de ser l'equació en l'eix Y. Sabem que això es mourà cap aquí perquè aquesta força acabarà estirant-lo cap a baix, a no ser que la força de fricció sigui suficient com per parar-lo, que espero que no, si no ja analitzaré què passa a continuació. Com ho treballarem? Bueno, doncs el meu consell, posem aquí el nostre ull, d'acord? I anem reculant, vale? Ara el que anem a fer és, abans de seguir, sumatori de forces en l'eix horitzontal, vale? En l'eix X, ha de ser igual a la massa total per l'acceleració. Aquesta és l'equació que ens permetrà calcular l'acceleració. D'acord? Vale, doncs el que us anava dient. Posem el nostre ull aquí. I ara anem recorrent tot el nostre exercici localitzant totes les forces. I aquelles que portin el mateix sentit que nosaltres hem considerat positiu seran positives, i aquelles que porten sentit contrari al nostre sentit positiu les posarem com negatives. D'acord? Molt bé, doncs comencem. Mirem i la primera que ens trobem és P1, en el mateix sentit, per tant, P1 positiva. Seguim i ens trobem la primera tensió que està en sentit contrari. Per tant, la primera tensió és negativa.
Seguim recorrent la corda i ara tornem a trobar la tensió en el mateix sentit que el nostre sentit positiu. Per tant, ha de tornar a aparèixer la tensió en sentit positiu. Seguim tirant enrere i ara finalment ens en trobem dues ja per acabar, que és P2X, la verda, i la força de fricció 2, la vermella. Totes dues en sentit contrari. Per tant, hem de restar P2X i hem de restar la força de fricció de l'objecte 2. I tot això, ara ja tinc aquest terme posat, totes les forces, i ara em falta aquest terme d'aquí. Ha de moure tota la massa total. I què és la massa total? Doncs és la massa 1 més la massa 2. I això està multiplicant a l'acceleració. I aquesta és la fórmula que em permetrà calcular l'acceleració. Per què? Anem a veure. Primera cosa, analitzem aquesta fórmula i sempre ens passa quan tenim tot el sistema, d'acord? I hi ha tensions en el sistema, quan agafem tot el sistema i les cordes estiguin denses, què és el que ens passa? Doncs que ens apareixen les tensions duplicades, una en negatiu i l'altra en positiu. I per tant s'anul·la. I per tant, només ens queda P1 menys P2X menys força de fricció 2 igual a massa 1 més massa 2 per acceleració. I ara què anem a fer? Doncs ara vaig escriure aquesta equació sencera amb tot el que coneixem de P1, P2 i F de fricció. P1 la tenim aquí, M1 per G. Doncs l'escrivim. M1 per G. Aquestes ja han desaparegut, ja ho he explicat, i ara en negatiu P2X. P2X la tinc aquí. Vale? P2 per sinus d'alfa. I P2 és M2 per G. Per tant, aquesta em queda que és M2 per G per sinus d'alfa. Menys. I ara la força de fricció. La força de fricció és el coeficient de fricció per la normal. Vale. Coeficient de fricció. Menys, evidentment, d'aquí. I ara, coeficient de fricció. I ara la normal. I la normal l'hem deduït utilitzant l'eix vertical. La tenim aquí. Per tant, la posem aquí. Aquest coeficient de fricció multiplica a M2 a G i a cosinus d'alfa. I tot això és igual a massa 1 més massa 2 per acceleració. I aquesta és l'equació que ens ha d'ajudar a resoldre aquest sistema. Què ens han demanat? L'acceleració. I amb l'equació sencera es troba l'acceleració. Anem a veure. Jo l'acceleració és el que busco. Les masses me les han donat, les conec, per tant. Alfa ho conec. La G ens la sabem. La massa me l'han donat. El coeficient de fricció me l'han donat. Alfa el conec. G me la sé. La massa me l'han donat, G me la sé i la massa me l'han donat. Per tant, veig clarament que tot això ho coneixem i que l'única incògnita que hi ha és l'A. Per tant, podem aïllar l'A. I és el que anem a fer ara. Anem a aïllar l'A. I vaig a fer dues coses, és a dir, primera la giro, d'acord? Ara ja poso A igual, i ara posaré tot això, i dividiré per això, perquè el que està multiplicant a l'A passarà a l'altre costat dividint. I a més ho he girat. I l'altra cosa que farem és treure alguns factors comuns. El primer factor comú, que és molt comú treure, és la gravetat. La gravetat, puc fer factor comú perquè està en aquest terme i en aquest terme, és a dir, estan tots. Vale? I en aquest cas, el primer terme es queda, llavors, només M1, i dels altres dos termes veig que puc treure factor comú al menys M2. I en què multiplicarà? Doncs aquest terme és aquest d'aquí, ja l'he acabat, menys M2, i què em quedarà d'aquí? La G ja la tinc aquí fora, la M2 està aquí. Per tant, aquí em sobreviu sinus d'alfa. I ara d'aquest terme d'aquí. Almenys, recordeu que l'he tret factor comú, amb M2. He tret factor comú menys M2. Per tant, aquí, el signe que em sobreviurà serà positiu. El coeficient de fricció l'haig de posar, no li he tret factor comú. La M2 sí, la G també, i em queda el cosinus d'alfa. I tanco primer parèntesi, tanco segon parèntesi. I tot això, com us he comentat, està dividit per M1 més M2. I amb això ja podem calcular la nostra acceleració de la gravetat. Què és el que hem de fer? Doncs posar números i calcular. 9,81 que multiplica a 20 quilos menys 20 quilos que multiplica a sinus de 30, que és 0,5, el podríem posar, però més el 0,5
0,6 he posat pel cosinus de 30 graus. Tanco un parèntesi, tanco l'altre, i tot això està dividit per 20 més 20. Ja sé que això podríem posar-ho, vale? Sabem que això és 40, però en els exercicis ho posem sencer. I ara doncs anem a fer números. 9,81 que multiplica, obrim parèntesi, a 20 menys 20 que multiplica, obrim parèntesi, el sinus de 30 més 0,06 pel cosinus de 30, tanco un parèntesi, tanco l'altre i al denominador al 40. I això ens dona una acceleració de 2,1976, per tant, farem 2,20 metres partit per segon al quadrat. Perdoneu, m'ha caigut aquesta vegada just darrere meu. Ja ho arreglaré. Ho posarem aquí sota, vale? L'acceleració ens dona 2,20 metres partit per segon al quadrat. No sé si deixaré... No, haig d'anar cap a l'altre costat, correcte. Vale? Perquè veieu ara la fórmula sencera, perquè ho he anat dient, però m'ha quedat just darrere de la meva càmera. D'acord? Doncs aquesta és la manera de calcular l'acceleració. Vale? Repeteixo, ens dibuixem els eixos en els objectes que ho necessitin per poder descomposar les fórmules, les forces que ho necessitin, i llavors, amb els eixos verticals, sempre ens ajudaran a saber com ha de ser la normal, perquè la normal que faci la superfície, que és la inclinada. Estic posant al revés. Vale. La normal que exerceix, això és la superfície, la normal sempre és perpendicular a aquesta superfície, no veieu el llapis ara, no? Sempre és perpendicular a aquesta superfície, d'acord? I per tant, necessitem aquest eix perquè ens ajudi a deduir com s'escriu aquesta normal. Vale? Molt bé, doncs ja hem calculat l'acceleració, aquest és el nostre resultat, el tenim aquí sota, i ara el que farem és, amb l'ajut d'aquesta acceleració, ara ens podem calcular la tensió. Molt bé, afegim una pàgina i anem a calcular la tensió. Si fem tot el sistema, el que hem vist és que les tensions s'anulen, per tant no podem fer servir tot el sistema. Així que què farem servir? Doncs el que farem servir és l'objecte 1, que és el més simple. Es pot fer servir qualsevol dels dos objectes, però aquí tinc moltes forces, entre elles la tensió, d'acord? Però en tinc moltes, i en canvi en aquest, la tensió aquesta només suposa el pes, d'acord? Només treballa contra el pes. És, per tant, més fàcil en aquest cas treballar amb l'objecte 1. Què és el que tenim en el cas de l'objecte 1? Doncs tenim un objecte penjant i tenim la tensió que l'estirava cap a dalt i el pes. No tenen per què estar compensats, Recordeu que l'objecte es mou amb acceleració, per tant no han d'estar compensats. Aquest és el pes, perquè si no recordo malament, aquest és l'objecte 1. Vale? Llavors aquest exercici és molt més simple que l'objecte 2. Què és el que sabem? Doncs que aquest sistema, a mi m'és igual el per què hi hagi una tensió ara, aquí dalt. M'és igual. Jo l'únic que veig és que aquest tio es mou cap a baix, en aquesta direcció i sentit, i es mou amb l'acceleració que hem calculat a l'apartat anterior, amb 2,2 metres partit per segon al quadrat. D'acord? M'és igual, ara prescindeixo del fet que aquí hi hagi una corda. No m'importa, només m'importa l'objecte 2. I per tant el que faig ara és aplicar la segona llei de Newton a l'objecte 2. Per tant, faig sumatori de forces sobre l'objecte 1, perdoneu. Sumatori de forces sobre l'objecte 1 ha de ser la massa 1, perquè només em preocupa l'objecte 1, per l'acceleració, que és la que hem calculat a l'apartat anterior. Vale? Llavors, què tenim? Bueno, això va tirar cap a baix, per tant tinc P1 menys tensió és igual a M1 per A. Aquesta és l'equació que ens resoldrà la tensió. Per què? Bueno, P1 què és? És M1 per G menys T igual a M1 per A.
Les masses les conec, la gravetat me la sé, l'acceleració l'hem calculat a l'apartat anterior, l'única cosa que no coneixem és la tensió. Doncs aïllem la tensió. Ho vaig a fer aquesta vegada més simple perquè ho veieu, porto la tensió a l'altre costat, així es positivitza, i en aquest costat tinc M1 per G, i aquest terme l'haig de canviar a l'altre costat, per tant es fa negatiu, menys M1 per A. És a dir, la tensió és M1, factor comú, G menys A. I em queda els 20 quilos multiplicat per 9,81 menys 2,2. I ja ho podem calcular. I això és 20 que multiplica a 9,81 menys 2,2. I ens dona 152,2 newtons. I aquest és el resultat de la tensió que buscàvem. Si féssim servir l'objecte 2, que no ho faré, això allargaria massa el vídeo, si féssim servir l'objecte 2, aquest d'aquí, vale? També aplicaríem sumatori de forces igual a massa per acceleració en l'eix horitzontal, però aquí tindríem més forces. Tindríem aquesta tensió, tindríem P2X i tindríem força de fricció, que les tenim per aquí escrites. Amb l'ajut de tot això les podríem escriure. I l'acceleració ens l'hem calculat, és aquesta d'aquí. Però, evidentment, serà més complicat. Si ho voleu fer, heu de comprovar que us doni també 152,2 newtons. D'acord? I bé, fins aquí aquest exercici, recordeu, el teniu aquí. Deixo veure que hi ha tot aquest tros de l'equació, d'acord? Que abans el tapava sense voler. I aquest és el primer exercici que fem ja de dinàmica per poder començar a fer exercicis més complicats. Torno a la pantalla inicial. Doncs aquí teniu l'exercici amb un sol pla inclinat, l'altre no està dins d'un pla inclinat. El proper exercici el complicarem i en lloc de que només un objecte estigui sobre un pla inclinat, posarem els dos objectes en plans inclinats, un doble pla inclinat. I això el complicarà una miqueta, sobretot si canviem les masses, perquè llavors no sabrem cap a quin sentit serà el del moviment del nostre objecte. I això ens pot plantejar alguns reptes. Espero que us hagi anat bé, que us hagi ajudat. Per aquí sortiran enllaços a vídeos anteriors meus, per si us interessen, que abans d'aquest havíem estat fent exercicis de cinemàtica. I ja està. Espero que m'hàgiu entès i ens veiem un altre dia en un altre capítol. Adeu!